Benvinguts en aquesta jornada. És una jornada que malgrat aquí posi innovi, no fem sols, i quan fem una jornada no només hem d'agrair als ponents que vinguin, que vagi per endavant l'agraïment al Carles, al Jordi i a la resta de ponents, sinó que en aquesta, sobretot, sí que hem tingut una ajuda important d'Onafis. Aquí, en aquest cas, representat, hi ha varis d'Onafis, però hi ha varis Onafis, però sou 4, però representats per aquí en Frederic, que no només ens ha ajudat a coordinar la jornada, sinó que ha aconseguit aquest espai a Neàpolis. Per tant, no sé si hi ha hagut de Neàpolis. També tenim hagut de Neàpolis. Si no, vagi l'agraïment, és a dir, ponents, Onafis, Neàpolis, perquè realment muntar una jornada d'aquestes, o muntar qualsevol jornada, sembla una cosa fàcil, no? Dius, no, escolta, això busques un lloc, uns quants ponents, però fer una bona jornada ja no és tan fàcil, no? Buscar un lloc correcte i uns ponents que puguin aportar no és senzill. I com que no és senzill i sabem el que costa, una de les coses que estem fent darrerament a Innovi és, sempre que podem, i ens donen permís els conferenciants, com ha estat aquest cas, gravar-les. Us ho dic a vosaltres, que sou els menys interessats en consultar el vídeo, però que sí que sapigueu que no només aquesta, sinó que totes aquelles es graven perquè aquella gent que vulgui després les pugui consultar. I és un tema que ens preocupa el fet de dir, ostres, hi ha un munt de coneixement aquí i que només pugueu beneficiar-vos, que ja és molt, vosaltres, sinó que es pugui beneficiar altra gent. Mireu, tot el tema de la indústria 5.0, aquí entre el 4.0, el 5.0, l'altre dia sentia 6.0, aquí hi ha gent, el Jordi potser, que ens pot il·lustrar més entre el 4, el 5 i el 6, o el 3, no ho sé, però en tot cas, el que sí que és una evidència és que la intel·ligència artificial va penetrant en les nostres vides. De fet, la primera vegada que Innovi organitza una xerrada sobre intel·ligència artificial ja la va fer en Jordi fa un any, a la Wine Innovation Week, o a principis d'aquest any, i vam veure l'immens potencial que hi havia pel sector. I a més, el xulo de la intel·ligència artificial és que tens una utilització des de la vinya fins al consumidor. És a dir, podem aplicar, suposo que com a tota la vida, la intel·ligència artificial va amarant, va arribant per tot arreu, però que a la vinya es poden fer coses al celler, es poden fer coses al consumidor. L'objectiu d'aquesta jornada és intentar entendre que ja no és un futur, sinó que és el present. D'acord? Són 6 conferenciants, els 2 primers és divertit perquè crec que el títol d'en Carles és Visió General i el del Jordi Contextualització, però ara no recordo si tots dos posaven visió general o tots dos posaven contextualització. Vam dir, bueno, canviem una mica. Els enfocaments veureu que són diferents. En Carles té una ment, potser, ara aquí estic tirant a la piscina, si no diu que no, una ment potser més tècnica, el Jordi té una ment més social, i penso que serà molt interessant aquestes dues aproximacions a la intel·ligència artificial, i després d'ells dos tindreu exemples. Gent que ja està utilitzant, alguns de manera ja pràcticament comercial, d'altres que tot just han començat a fer les primeres proves. O sigui, interessant segur que ho és. Veureu que jo d'aquí una estona m'aixecaré i marxaré. Això no és cap indicador de que no és interessant la jornada, sinó que avui hi ha una altra jornada d'Innovi i haig d'anar allà, cosa que em sap... Bueno, no ho sé, he vist una foto, només he vist el ponent. És de vinya, és de condicions extremes en viticultura. Innovi, com que toca tota la cadena de valor, organitzem jornades des de coses molt de vinya fins a intel·ligència artificial. D'acord? Per tant, escolteu, una altra vegada, gràcies Carles, gràcies Jordi, gràcies a les 4 empreses que exposeu, gràcies a Onafis, Neàpolis, i sense més, jo crec que hem recuperat alguns d'aquests 10 minuts. Carles, quan vulguis, escolteu, veureu que la jornada en general, els tons de les jornades d'Innovi són molt potents i molt en continguts, però una mica informals en el continent. I justament ho provoquem d'aquesta manera perquè l'interessant és que hi hagi aquesta interacció. Ara tindrem amb nosaltres en Carles Gómara, que és el cap, tal qual, i no, Carles, ell en tot cas es presentarà, si vol, no vol, i després, si us plau, anem fent aquesta interacció, que és el que realment considerem que és interessant. Veureu cada ponent, que és com li passem el relleu, i és fer així. Ens traiem el micròfon d'aquí, li passem amb ell, i en el moment que li passem hem de callar perquè ja no queda enregistrat. D'acord? Bona jornada. Gràcies, Eloi. Gràcies. Doncs moltes gràcies i comencem. I el que deia, informals, si hi ha alguna pregunta, algun dubte, tireu i jo contesto.
Si s'allarga molt, ho deixarem després perquè també, si no, ens allargarem massa. Presentació, realment l'ha fet i la passaré ràpid, perquè jo realment el que em dedico és a entendre les coses i explicar-les de forma molt senzilla per tothom. No cal cap coneixement tecnològic. I és el que faré. I aquest soc jo, que m'agrada fer moltes coses, i hi ha una cosa important, que a vegades faig alguna pregunta trampa. M'encanta fer preguntes trampa, perquè capten l'atenció. Però això és un joc, o sigui que cap problema. Quin any es va inventar la intel·ligència artificial? Perquè avui estem parlant aquí d'intel·ligència artificial, perquè ho ha volgut el clúster, però què té? 2, 3, 4, 5, 10 anys? Algú? 70 i pico anys. No, de l'any 70. Ara haig de fer jo el càlcul, joder. Dels 70. Dels 56. De fet, la foto és en blanc i negre. O sigui, tela, El més interessant d'aquesta definició, que aquí és quan van dir què és això d'intel·ligència artificial? Doncs direm una definició, pam! I el més important és que van dir no, és fer màquines que simulin la intel·ligència humana. És molt interessant, simulin la intel·ligència. Per simular alguna cosa cal ser intel·ligent? La veritat és que no. Si ets intel·ligent, ho simularàs millor, més ràpid, bla, bla, bla. Però no cal ser intel·ligent, és repetir el que veus. I de fet és el que fa la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial no és intel·ligent. Pum! Aquesta és la primera. I per què estem parlant ara d'intel·ligència artificial i no del 56, no en el 60, no en el 70, no en el 80, no en el 90? Hi havia gent que parlava, però la majoria de nosaltres, diferents sectors, no ho feien. Perquè s'ha donat diverses coses. Un, perquè tenim ordinadors molt més potents que poden fer molts càlculs. Això sí, la intel·ligència artificial necessita fer molts càlculs. No entraré molt en detall, però la idea és aquesta. I l'altra és que necessitem moltes dades, el Big Data. Sense dades és impossible tenir intel·ligència artificial. Quan algú us vingui amb una nova aplicació, un nou servei d'intel·ligència artificial, la primera pregunta que li heu de fer és sobre les dades. Que us expliquin les dades. Quin es fa servir, com les tracten, d'on venen. Si aquí hi ha dubtes, vosaltres ja no teniu dubtes. No és intel·ligència artificial el que estan fent servir. És una altra cosa. I aquí, en el tema de les dades, ha tingut molt a veure internet, perquè expliquem moltes dades, i també tot l'Internet of Things. I aquí, per exemple, tenim un exemple fantàstic, el d'Onafis. És sensors que t'agafen dades. Quan tens dades, és quan llavors pots aplicar la intel·ligència artificial. La tercera raó és un tema de recerca, algoritmia en temes d'intel·ligència artificial. Amb aquests tres factors és el que explica que ara hi hagi aquest gran boom d'intel·ligència artificial i realment que funcioni i que sigui aplicable a molts sectors. Aquesta no és trampa, però si tinguéssiu un superpoder, si diguéssiu ara que ve Nadal, és l'època de fer desitjos, quin és el superpoder que us agradaria tenir? Disposar de moltes dades. Listo. Per què vols moltes dades? D'entrada tens control de moltes coses. Tens control. M'agrada això del control. Per què volem... I mira, no estava preparat, però tiro del fil. Per què volem control? Perquè no ens agraden les sorpreses. Si algú de la sala em diu a mi sí que m'agraden les sorpreses, m'agrada el que és la incertesa i que no sabe què passarà demà. Sí? No, que es quedi, sisplau, perquè és un mentider o una mentidera. I jo dic així, a ningú li agrada la incertesa. A tothom ens agradaria controlar, a tothom ens agradaria saber què passarà demà, a tothom ens agradaria saber com serà la producció d'aquest any o del proper i d'aquí. Ens agradaria tenir tot supercontrolat, veure el futur. Aquest és el superpoder. A mi m'encantaria. Mala notícia, totalment impossible. Totalment impossible saber el futur. Però la intel·ligència artificial té aquell truc que sembla que sí. I s'apropa bastant. Això és el que fa la intel·ligència artificial i realment sembla que sigui alguna cosa màgica, perquè ho fa i dius, ostres, encerta moltíssimes vegades, però al final no hi ha res de màgia. I de fet, jo
Normalment surto dels jocs que ni m'aplaudeixen ni em diuen res perquè dius, us recordeu quan veieu un truc de màgia i feu el uau, diu, ostres, impressionant, tal qual, i algú us explica el truc i dius, era un mirall, és que hi havia aquí amagat. Doncs vaja, m'ha estat la il·lusió. És el que jo faig. Us treu la il·lusió de la intel·ligència artificial. No perquè no la feu servir, sinó per entendre el per què, com funciona, i llavors quan ho entenem, sabem on la podem aplicar i on no. Perquè també faig una mica de spoiler, però que entro de fet aquí, és la intel·ligència artificial no és la solució per tot. Hi ha coses que no feu servir intel·ligència artificial. No s'ha de fer servir perquè és una mala solució. En altres és increïblement bona. Com funciona? No és màgia, són matemàtiques, són probabilitats. Ja està, ja està. Molt complexa d'aplicar, però al final són probabilitats. I de fet, tal com funciona això és de trobar patrons. Quan tens moltes dades del passat, pots identificar coses que repeteixen. Són els patrons. És el concepte bàsic de la intel·ligència artificial. I quan parlem de probabilitats, has de confessar que jo vaig suspendre probabilitat, l'assignatura de probabilitats, d'estadística. Vaig haver d'estudiar, al final la vaig aprovar. Bueno, aquí simplement explicaré dues coses senzilletes. Si hi ha alguna estadística que domini, si dic alguna realment bajanada que em corregeixis, no? El que diré crec que és correcte. Correlació. Què és la correlació entre variables? Tens moltes dades, això vol dir que venen de moltes fonts, signifiquen moltes coses, són variables. Què és correlació? Correlació de variables vol dir que quan passa una cosa, passa l'altra. Dius, hòstia, si passa una cosa, passa. Si plou, em mullo. Aquí hi ha una correlació. Si en el passat tinc moltes dades, tinc el Big Data, analitzo totes aquestes variables, la A, la B, i veig que quan passa A, B, C i D, a continuació és un minut després, una setmana o 2 mesos. Després passa F. Aquí he trobat una correlació, un patró de comportament. Si identifico A, B, C i D, després passa F. Si tens moltes dades del passat, pots comprovar-ho durant molt de temps. I si veus que sí, que compleix, què passarà si en el present detectes que tens A, B, C i D? Si ONAFIS, amb les seves dades, veu, mira, la temperatura, la densitat, la no sé què, i abans en el passat he detectat que quan ocorreix tot això, a continuació tens F. Doncs si ara en el present passa això, en el present més 1, que pot ser un minut després o un mes després, el més probable és que passi F. Perquè és el que has vist, és el patró que has detectat en el passat. I és així, això és el que és la correlació, i és així com funciona la intel·ligència artificial. Bàsicament, aquí un exemple super senzillet, 4 variables, potser en el sistema que apliquis no són 4, són 40, són 200 o són 10.500, depèn del complex que sigui el sistema. I de fet, estem imitant la intel·ligència humana. Les dites populars és el que hem fet, és processar moltes dades de generacions, veure què és el que repeteix i ens hem inventat una fórmula per recordar-nos. Hasta el 40 de mayo no te quites el sayo. Això va passar aquest any. La primera setmana de juny va fer fred. L'any anterior no. A vegades sí, a vegades no, però veus què passa. Hi ha una probabilitat. I això és el que fan grans... He posat les grans empreses perquè són les més visibles, però també pots aplicar intel·ligència artificial en empreses molt petites o més petites. Depèn de les dades que tinguis. Si tens els sensors, el IoT, per exemple, per agafar les dades o no. I des de quant de temps, i depèn la complexitat del que vulguis preveure. Però he parlat de correlació. Correlació és el mateix que causalitat. Causalitat és passa bé perquè hi ha hagut A. O sigui, si no passa A, B, impossible que passi. No és el mateix. No és el mateix. Però això és supercuriós. A més, quan parlem d'intel·ligència artificial i de Big Data. Això és un cas verídic. Està superestudiat, hi ha un estudi, ho podeu buscar per internet. De fet, es posa exemples quan es parla de correlació i causalitat. A Austràlia van fer un estudi perquè volien saber on havien d'enviar els socorristes, ambulàncies, a les platges, per tema dels atacs de taurons.
I, bueno, i com ho predim? Doncs no ho sé, doncs envia cap allà o bé... No, home, no, tenim dades. Quines dades tenim? Van posar dades a la màquina i la màquina va dir oye, que entre l'increment de ventes de gelat i els atacs a tauró tenim una correlació bestial. O sigui que si tenim les dades de ventes de gelats, sabem si hi haurà més atacs de tauró o no. No us rigueu perquè funciona. El sistema funciona. Això és el que van trobar. Tens una correlació. Amb això pots trobar un patró. Ara, el nostre sentit comú què diu? Realment, la venda de gelats fa que tinguem millor sabor i llavors els taurons se'ns ataquen més? O... Jo què sé, segurament no. Més dades. Van processar més dades i llavors intentant trobar aquesta causalitat, el perquè de les coses. No sé a vosaltres, a mi m'agrada saber el perquè de les coses. Si sé el perquè, després puc fer moltes coses. Puc aplicar creativitat i trobar coses fins i tot millors. I van posar-li més dades. Van posar la dada de la temperatura. Tenien les ventes de gelat, els atacs de tauró i temperatura. Què creieu? És millor la temperatura com a dada per predir atacs de tauró? Jo crec que sí. Potser sí. El curiós és que realment el que ens trobem és que la calor segurament és la causalitat de que es venguin més gelats. Si fa calor, sí que això provoca que hi hagi més ventes de gelats. Si fa fred, normalment, almenys en països de calor, no sé si a Finlàndia, com funciona el tema, però a Austràlia és de calor, pugen les ventes de gelats. I també la gent va més a la platja. Però jo realment el que volia era saber els atacs de tauró. Llavors, estic una mica entremig. Sí que puc veure que també hi ha una correlació forta entre la calor i els atacs de tauró. Sembla bastant lògic, no?, això. I entre la gent que va a la platja i els atacs de tauró, creieu que això és correlació o causalitat? Gent que està a la platja i atacs de tauró. Aquí tinc dubtes. Vaig suspendre estadística, recordo, Tinc dubtes. Per això l'he posat en una cosa intermitja, en un color violeta que és intermig entre el vermell i el blau. Jo crec que més aviat és una correlació forta, és una correlació, perquè realment la causalitat és tenir un tauró i una persona a prop, dins de l'aigua, no a la platja, dins de l'aigua. Perquè, a més, això també passava els dies de fred, perquè els surfistes amb les onades en temporal anaven, feia fred i hi havia atacs de tauró. En el qual tornem a tenir més aviat són correlacions. La causalitat aquí seria poder posar-li un xip al tauró, que no es deixen normalment, que li posem xips, i un xip a la persona per saber si està dins de l'aigua. Tampoc ens agrada que ens posin xips. En el qual no podem saber. Amb això, al final el que vull dir és explicar una mica la base de la intel·ligència artificial, però també que passa una cosa molt interessant amb la intel·ligència artificial i les dades. És que t'ajuda a trobar correlacions. Correlacions, coses que et poden ajudar a predir el futur. I a vegades no és realment la causalitat, no és aquella variable que realment ho explica, però és una altra, que podrien ser les ventes de gelats, que ja et va bé perquè prediu el futur millor del que faríeu vosaltres mirant al cel o intentant. O sigui que l'important aquí és el tema de les dades. El tema de les correlacions és superinteressant i és molt divertit perquè s'ha de tenir molta cura en les correlacions. A internet hi ha molts casos. Hi ha un increment, no, hi ha una correlació superforta durant uns anys de la gent que s'ofegava en les piscines i les estrenes de les pel·lícules de Nicolas Cage. No totes les pel·lícules seran bones, en la qual pot haver una causalitat, però és casualitat, no causalitat, casualitat. Amb la qual això vol dir que també amb les dades ens podem, nunca millor dit, emborratxar-nos de dades i pensar, veure que hi ha correlacions on no hi ha. Per això que necessitem experts, no només experts d'intel·ligència artificial, experts del negoci. Els experts del negoci entenen les dades, saben per què passa una cosa i l'altra. O sigui que un projecte d'intel·ligència artificial sempre és un projecte entre gent tècnica i gent de negoci. La gent tècnica mai us podran fer bé un projecte d'intel·ligència artificial per al vostre negoci.
us necessiten a vosaltres, perquè enteneu les dades. Llavors, abans d'aquests conceptes, intel·ligència artificial necessita dades. Sense dades i bones dades, de qualitat dades, és impossible tenir bona intel·ligència artificial. Completament impossible. No hi ha més. No és que sigui el rei, és la reina en les dades. Concepte. Quan fem servir la intel·ligència artificial? Perquè abans ha dit, no sempre és interessant la intel·ligència artificial, no sempre l'heu de fer servir. Hi ha una cosa que es diu el determinisme, però abans d'explicar-ho, deixeu-me passar a un vídeo. Creieu que encistellarà? Això eren les Olimpíades del Japó, el robot aquest, encistella o no encistella? Sí que encistella? Esteu molt concentrat i encistella. Va llançar 2020 vegades seguides. Era Tòquio 2020, es va fer el 21 per la pandèmia, però la marca continuava, 2020. Va llançar 2020 vegades seguides diferents posicions, no la mateixa, diferents, i no va fallar ni una sola. Fa falta intel·ligència artificial aquí? Per què no fa falta intel·ligència artificial? És un robot. Per què no? Era un robot el Pau. No, sí, perdoneu, sí. Aquest Pau és robot total. No cal perquè aplicant una fórmula de moviment parabòlic ja ho tens. Correctíssim. No necessites dades, és un càlcul. Això està super mega estudiat, ja ho sabem. És el tir parabòlic, com ho has dit molt bé. És física. Si tens la fórmula i tens les dades, l'apliques i no fallaràs mai de la vida, perquè saben com funcionen les coses. Aquí no cal fer servir intel·ligència artificial. És un gran error fer servir intel·ligència artificial. Molt més ràpid, més barat, mai fallaràs, fórmula, dades, i la fiques. La fórmula pot arribar a ser supercomplexa, perquè si el cistell fos més petita o la pilota més gran, fins i tot depèn de la situació del món, per la rotació de la Terra, s'hauria de calcular. En aquest cas de la pilota bàsquet no fa falta arribar a aquest extrem. O sigui que quan sabem per què funcionen les coses i tenim totes les dades, no feu servir mai intel·ligència artificial. Potser per un tema de màrqueting que quedarà xulo, però en realitat no la feu servir. Això és el que se diu el determinisme. Qualsevol cosa passa perquè hi ha una raó i la pots calcular. D'acord? És a dir, només faig un parèntesis. En aquest cas, per si busqueu per internet, sí que van fer servir intel·ligència artificial per robot, però perquè van dir, sé que hi ha una fórmula, però no vull fer servir la fórmula. Llavors sí que calia intel·ligència artificial. Per què? Perquè realment la intel·ligència artificial funciona i és quan l'hem de fer servir quan hi ha algun grau d'incertesa. Grau d'incertesa és o que no tenim dades, o totes les dades, no les tenim totes, o no sabem per què funcionen les coses. No sabem. Realment en el tema de l'atac del tauró sabem que si posem un tauró i una persona a prop hi ha moltes probabilitats que ataqui, però segur que l'atacarà? Hi ha molts vídeos a internet de gent que fa submarinisme i està amb els taurons i jugant i tal i qual. No sabem, realment no sabem el per què. I és el que intenten les grans empreses o vosaltres o Nafis amb les dades amb el celler. És amb totes aquestes dades intentar identificar el patró que ho expliqui tot. Això ho fan aquestes empreses. Hi ha un altre exemple que també és molt proper, i m'agrada explicar-lo, que és la predicció meteorològica. Fan servir intel·ligència artificial. De fet, quan el sentim, ho fan servir perquè no tenen totes les dades, sobretot si estem parlant d'àrees més petites, totes les dades, o no tenen capacitat de computar-les. Al final, també el que saltem és teoria de fluids, coneixem totes les fórmules, però necessitem molta capacitat de computació per fer-ho a poc temps i en espais en àrees petites, en la qual no apliquen totes les fórmules, en la qual es queden aquí. Ni tenen totes les fórmules, ni tenen totes les dades. Tot i així, realment fan prediccions molt bones la immensa majoria de les vegades. Després hi ha casos molt extrems que falten dades, falten computació. Però ho mireu al Meteocat i ens dirà, m'ho invento, demà a les 5 plourà. I demà a les 5 plou. És màgic.
No és màgic, són models. Recordeu que també quan sentim a les notícies diuen, moltes vegades diuen, hi ha un model que diu que plourà, hi ha un altre model que no està tan clar, model d'intel·ligència artificial. Llavors què diuen? Diuen, ens hem d'esperar 2 o 3 dies per poder afinar. 2 o 3 dies vol dir que si estàs més a prop d'aquella data no necessites aplicar tantes regles, no necessites tantes dades. I és per això que podeu fer una mica més precís. I funciona així, realment funciona així. Amb la qual cosa, el que seria la informàtica, diguem, tradicional és, si sabem la fórmula i tenim les dades, feu-la servir. No fa falta intel·ligència artificial. És un gran error. Quan no ho tenim, ens falla alguna d'aquestes dues coses, fent servir intel·ligència artificial, que funciona molt bé. I un altre concepte fonamental en la intel·ligència artificial és que a l'anterior, la de la fórmula, el llançament amb la fórmula, sempre el resultat serà precís. És calcular, és una fórmula. Intel·ligència artificial no et pot donar un resultat precís. És impossible, al 100%, vull dir. Et donarà una probabilitat, sempre. La probabilitat potser és del 60, del 75, del 95, del 99, depenent les dades, depenent el sistema, depenent la complexitat del que esteu predint. Però sempre és una probabilitat, mai és el 100%. Això s'ha de tenir en compte. Però ja dic, si ho hem de decidir nosaltres, a vegades és un 50%, és llançar una moneda. En canvi, si la intel·ligència artificial et permet un 70, un 80, un 90, bastant millor. O sigui que, realment, intel·ligència artificial. I què us sembla aquest sistema? El que fa és classificar els tomàquets madurs. Bé, de fet, als verds els dona directament una patada. Pam! Bon sistema d'intel·ligència artificial? Us agrada? Sí? Molt. No t'agrada. No t'agrado jo. Què no t'agrada? Molt més simple, això, amb tant de verd i tant de vermell. Un sensor de colors, fora. Correctíssim. Fas trampes, recordeu. No hi ha intel·ligència artificial. És una fórmula, sensor de color. I ja està. I de fet és tan senzill com dir, si no és vermell, dona-li patada. Ja està. I funciona perfecte. Aquí, fer servir intel·ligència artificial, gran error. Molt més car, molt més difícil i fallarà. Alguna vegada. Amb un sensor no falla mai. Mai. O sigui que, soc un enamorat de la intel·ligència artificial, intento fer-ho servir al màxim, però res és perfecte. I per què? I hi ha aquí la part final de quina és la intel·ligència artificial que parlem ara tant i tant. Ara la més actual serien dels ChatGPTs i totes aquestes. Aquesta és una intel·ligència artificial una mica diferent, perquè es diu generativa. El nom de família seria intel·ligència artificial generativa. El que és diferent és que no respon a preguntes, en el sentit que, no, mira, s'ha de recollir, ara és la collita és ara, la temperatura hauria de ser aquesta, puja o baixa, no, sinó el que passa és que li fem preguntes i ens respon un contingut, ja sigui text, ja sigui imatges, ja sigui veu, so, moltes coses. És diferent, és una intel·ligència artificial una mica diferent, tot i que... Bueno, hi ha aquí diferents tipus que he posat. La presentació la tindreu, jo ho passaré. Tot i que, per què penseu, amb tot el que hem vist ara mateix, per què creieu que ChatGPT és tan intel·ligent? ChatGPT o el Claude o el Gemini o Copilot, hi ha moltes eines diferents. Per què creieu que és tan intel·ligent? Té moltes dades. Bé, sí, però què he dit el primer de tot a l'inici de la presentació? La màscara, jo la màscara, que sóc un trampós. Sóc un trampós. Molt bé. No és intel·ligent. De fet, no és res intel·ligent. La intel·ligència artificial no és intel·ligent. Fa el mateix que la intel·ligència artificial que he estat explicant ara. Identifica patrons, coses que repeteixen. Segur que heu fet servir alguna vegada el text predictiu, perquè ja venia activat. El text predictiu sembla màgia. Realment funciona molt bé. Diu, hòstia, sap la paraula que posaré. Quantes paraules té el català, més o menys? Quan? 90? No, 90.000. Ara no recordo, però és al voltant de 90.000. Exactament, no, però al voltant de 90.000. Significats és gairebé el doble, però 90.000. 90.000. Nosaltres
així per si esteu aquí, per l'educació que teniu, tal qual, si esteu interessats en aquests temes, i això ho diuen els estudis, entenem entre 20.000 i 30.000 paraules. Sabem el significat. Qui llegeixi més tindrà més vocabulari. Jo, 20.000, segurament. Però fem servir a diari al voltant de 3.000 paraules. Al voltant de 3.000. Per una màquina decidir entre 3.000 paraules, superràpid, molt fàcil. A més, sap el que és un verb, una preposició, un article, amb el qual sap el que li toca. Superfàcil. És el mateix. Identifica patrons, sobretot si li deixem que aprengui de nosaltres, dels nostres patrons, del vocabulari que fem servir més sovint. Ho aprèn, llavors és el mateix. O sigui, no és intel·ligent, és un tema de patrons. El que passa que sí que és veritat que el ChatGPT és a lo bèstia. Quan a l'exemple del Tauro eren 4 variables, aquí estem parlant de centenars de milers de variables. I grans ordinadors fent grans càlculs amb moltes dades, que aquí tinc números, però són moltes dades. I la idea que ens hem de quedar amb aquestes intel·ligències artificials generatives, que hi ha de molts tipus, és que són unes eines per la nostra feina, el nostre dia, personal o professional. Penseu així, és una eina que teniu al vostre abast. I aquesta eina el que et permetrà és ser un superheroi o una superheroïna. I el superpoder que tindrem és la productivitat. Perquè gairebé qualsevol cosa que li esteu demanant a aquesta intel·ligència artificial, és igual que sigui, la podríeu fer vosaltres. El que passa és que trigaríeu 20 minuts, 2 hores o 5 anys en aprendre alguna cosa. Però ho podríeu fer. Però amb això ho teniu, què? En 5 segons o 30 segons o 2 minuts, depèn del que sigui. O sigui que és una eina i és per això que l'hem de saber com utilitzar-la per convertir-nos en superherois i heroïnes de la productivitat. I amb això, realment, sou experts en intel·ligència artificial. Crec que al sortir us donen un certificat com a expert. Mentida, sóc un mentider, us ho he dit des del principi. Moltíssimes gràcies a tothom.